Va, Toni. Va. Un moment. Càrrec de la plantilla que teníem quan els anys que foren, ara anem a dedicar-li un regal als nostres, que va ser el president nostre i va donar. Encara és. Però moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Cada volta soc president o expresident de menys persones. Perquè els amics que teníem, degut al temps van desapareixent d'una manera o d'altra. Però en fi, mentre algú quede, pues aquí estarem.